Hola a tothom, en aquest videotutorial veurem un nou recurs que s'anomena carpeta o directori per posar a la disposició del nostre alumnat un gran conjunt de documents. Per fer-ho, activarem l'edició en la cantonada superior dreta i posteriorment afegirem un nou recurs i aquest recurs serà del tipus carpeta. Una vegada seleccionat, afegirem. Posarem un nom, directori del curs, una descripció, si volem, i a partir d'aquí ja tindrem el sistema de fitxers. Aquest sistema de fitxers em permet seleccionar tot un conjunt de documents, com podeu veure a continuació, i arrossegar-los directament dintre d'aquest sistema de fitxers. Una vegada s'han penjat, també permet organitzar els documents en carpetes que nosaltres designem. Per exemple, imatges, creem una carpeta i captures de pantalla, tot el que nosaltres desitgem. En la configuració per defecte posa en una pàgina separada, però posaré en la pàgina principal perquè veiem les diferències. Deixem els canvis i fixeu-vos que apareix el directori del curs, el podem contraure o desplegar i els alumnes ho podran descarregar. Si volem canviar les configuracions d'aquest directori, anem a editar la configuració i canviarem a que es vegi en una pàgina separada, per exemple. Deixem i tornem al curs. Ara, el directori, quan jo faci clic, tindré aquest directori i aquests documents. Que vull modificar, ampliar aquests documents? Doncs edita i puc anar farcint aquests documents en les carpetes o subcarpetes que jo vulgui. També existeix la possibilitat de que quan hem de generar tots aquests documents o una gran quantitat, passar-li un fitxer .zip al Moodle i una vegada el tenim aquí, els documents, li donem clic i seleccionem Descomprimeix. Ell mateix generarà tots aquests documents dintre del sistema de fitxers. Deixem els canvis i aquí els tenim tots. D'acord? És a dir, podem pujar tots aquests documents d'aquesta manera. El directori és una eina molt interessant per tal de que els nostres alumnes tinguin accés a una gran quantitat d'informació i, sobretot, és versàtil per nosaltres perquè podem anar penjant i ampliant els continguts d'una forma molt ràpida i efectiva. Això és tot. Fins la propera.